L'Auditori del Sucre de Vic va acollir la conferència Més drets, més oportunitats, on la consellera de Drets Socials, Violant Cervera, va desglossar les línies d'inversió que preveu la Generalitat amb els fons europeus Next Generation. La de Drets Socials serà una de les conselleries que rebrà més fons, amb un total de 1.037 milions d'euros. Els fons europeus han de ser una oportunitat per accelerar la transformació social en la qual està compromès el govern de la Generalitat i que, en definitiva, el que preveu, el que voldria, és millorar la vida dels nostres ciutadans. D'aquests fons Next Generation, 640 milions d'euros aniran destinats a les polítiques d'habitatge, que des de l'any 2008 arrosseguen problemes que s'han agreujat durant la pandèmia. Cervera va explicar que és urgent incrementar l'oferta d'habitatge per millorar l'accés de la població jove o amb menys ingressos a un habitatge digne.